una alenada forta, com una xiulada de vent. Hola! Com una roncada fina. Com si fos veu del dimoni. Àngela, aquí no estàs bé. Però és que nostre. Això ja no és que nostre, ho era. Això que saps, guarda gorda, ben estot ja, dins aquell que faig, m'has sentida. És que m'ho farà entredir, només no m'ho pensava. Tots els homes són un porc. Aquestes bruixes són ses agamondines. Amb molt de cans, amb molt de germans.